patrocinat per Caixa de Barcelona. Mirant el firmament, ens adonem que la Terra és només una infinitèssima part d'un univers vast, pràcticament incommensurable. De la mateixa manera, el microscopi ens revela també un món infinit, però en sentit invers. És el joc del macro i el microcosmos, tots dos molt més enllà de la nostra capacitat quotidiana d'aprehensió. Que és el mateix que els passava als protagonistes del Viatge al centre d'una moneda, un còmic futurista dels anys 30, dels quals hi ha una reedició recent. Rick Bradford, que és el protagonista principal, ha de fer front un cop dins la moneda a 1000 perills, a un món poblat per gèrmens monstruosos, fins i tot per homes i dones d'una estranya civilització. Així que la moneda glacial no estava tan buida com podia semblar. Això mateix ens passa quan estem en una platja deserta. Com que mesurem la solitud en funció de la nostra capacitat ordinària d'aprehensió dels fets, ens sembla que estem completament sols. Però, si fem l'esforç de traspassar el llindar d'aquesta aprehensió, descobrirem que de cap manera no ens trobem en aquesta situació. Efectivament, sota els nostres peus, dins de la sorra, tota una colla d'éssers vius fan la seva vida. Quan arriben les primeres calors, les platges mediterrànies comencen a omplir-se de gent. Ben aviat n'acaben quedant atapeïdes, fins a límits que costa de creure. De bon matí ja s'hi instal·len els banyistes, sobretot els nòrdics, que són els més freturosos de sol. I com més avança el dia, més i més gent hi arriba. Totes aquestes persones fan cap a les platges amb pertrets de tota mena, des de la modesta tovallola fins a les gandules plegables. Els més menuts amb poca cosa en tenen prou, mentre que els adults no poden passar-se d'estris inflables, de cremes protectores o de begudes refrescants. I tot això per viure només unes hores a la platja. Per viure només unes hores en un ambient hostil a l'home, comunament considerat com un desert. Quasi tothom, en efecte, té la impressió que la platja és una banda desèrtica situada entre el mar i la terra, una franja de sorra desproveïda de vida. Però això no és així. Deixant de banda banyistes d'estiu o esporàdics visitants d'hivern, les platges tenen habitants permanents, hostes de tot l'any. Uns hostes, això sí, que l'ocupació temporal però intensa dels banyistes estivals tendeix a foragitar cada vegada més. Qui són aquests habitants que sovint passem per alt? L'home no és l'únic ésser vivent a deixar la seva petja a la sorra de les platges. Ben al contrari, rastres de tota mena denuncien un trànsit animal prou intens. Delicades marques d'ocell o rastres continus d'insectes apareixen i s'esborren sobre l'arena. Es mesclen amb petjades desordenades d'ésser humà. Què més trobem, però, que ens orienti sobre la vida secreta en aquests sorrals? I en concret, quin paper hi té el mar en tot això?
El mar fabrica la sorra, que és roca triturada per les ones i també petxines fetes a miques. Petxines que ell mateix aboca sobre la platja, closques de mol·luscs que vivien enterrats a les arenes submergides. Conquilles obrades per la vida que, a poc, s'esmicolen i esdevenen sorra elles mateixes. Sorra mineral o sorra de conquilla, arena fina o granelluda, tant se val. Arena molla besada per les aigües. Arena que, lentament, el vent asseca i s'endú terra endins cap a les dunes de la rere platja. El mar aboca a la platja encara més restes. Terra de frontera com és, la platja acull tot allò que el mar li du i se'n nodreix, o incorpora a la seva pròpia estructura. Platja feta de roca picada, de conquilles triturades, però també d'algues menudes o gegantines, de meduses desmaiades que s'hi podriran irremissiblement. Platges mediterrànies, a vegades colgades de posidònies ofrenades pel mar en dies de temperi. O cadàvers de cetaci que també es marfondran en aquesta banda fronterera, domini mig del mar, mig de la terra. La platja que continua sota de l'aigua participa de la mateixa condició de desert aparent. Però el fet és que hi ha vida. Els arts de platja, calats des de fa segles, què feien si no explotar-la? Cal començar per mirar la sorra atentament. Obrint-se pas entre el pedruscall minúscul apareixen tot d'animals diminuts, com aquests crustacis, les puces de mar. A les zones batutes per l'aigua s'hi mouen ermitans i mol·luscs, com aquests expeditius cargols sud-africans que es dediquen a devorar els sifonòfors, una mena de meduses, escopits pel mar. A l'altra banda, ja sobre les dunes, pul·lulen tota mena d'animals terrestres. I són corrents nombrosos insectes, com aquest escarabat o aquesta somareta. També hi ha, bé que més escassos, alguns vertebrats. En concret, rèptils, com la serp verda que s'esmunya amb llestesa per damunt de la sorra. Pot trobar-se també algun llangardaix, sempre parant al sol i encauant-se a la zona margelenca de la rereduna algun gripau. En aquest cas es tracta del gripau d'esperons, especialista a enterrar-se. Les sargantanes, finalment, també són hostes habituals de les dunes. Els ocells s'instal·len sobretot a la rereduna. El bec d'alena en recorre les àrees més o menys argiloses i entollades en cerca d'aliment, mentre que altres espècies escullen els sorrals per pondre els ous i covar-los. Aquest seria el cas del corriol comú, un habitant típic de les platges dilatades. També fa el niu a la platja la perdiu de mar. Un petit clot a l'arena és suficient per acollir la posta. Sembla que aquesta comoditat elemental tempta molts altres ocells, entre els quals la garsa de mar. A condició, és clar, que no hi hagi banyistes inoportuns. Els xatracs, en fi, també segueixen aquesta mateixa tàctica. De manera que, en definitiva, les platges són deserts només en la mesura que l'home ha enforagit a la vida. Les dunes de la rereplatja són colonitzades per plantes rústegues i sofertes resistents al sol, a la sequera i a la irreductible inestabilitat del substrat. El màxim obstacle a què han de fer front aquestes plantes és la mobilitat de la sorra, en efecte.
La més típica, tenaç fixadora de les dunes, és aquesta gramínia, el borró. El borró compta, per sortir-se'n, amb un sòlid sistema radical, amb unes beines foliars que suporten la pressió de la sorra mòbil i amb unes fulles llargues i primes, resistents i dures que, per estalviar aigua, es dobleguen i es tanquen sobre elles mateixes. Amb aquests recursos, no és estrany que sigui capaç d'aguantar-se descaradament a la mateixa cresta de la duna. Un recurs comú a molts vegetals de platja és la possessió de rizomes, de tiges subterrànies d'on van eixint les fulles aèries que semblen plantes independents. Això els permet d'ocupar millor el substrat mòbil i d'aprofitar-se d'una única arrel poderosa i profunda. La flora de les dunes és força variada, tanmateix. Hi ha armèries, de flors delicades agrupades en pomells, o plantes d'aspecte cotonós, com les diotis, que semblen acabades de rebossar. En un medi tan hostil, sovinteixen també els mecanismes de defensa contra els herbívors. L'eufòrbia de platja disposa de làtex d'esplaents com els seus congèneres de terra endins, i una colla d'altres espècies estan carregades de punxes i espines. És el cas del penical de platja, una umbel·lífera tota ella punxosa i vulnerant, o el d'una altra espècie de la seva mateixa família, la quinòfora. Les flors vistoses, com les d'aquest lotus, no són gens rares en les plantes de les dunes. En alguns casos, fins es tracta de flors del tot espectaculars. El lliri de mar, per exemple, sorprèn per l'elaborada bellesa de les seves flors blanques. I una menció final per aquesta planteta de floració violada. És el rave marí, el rei de la platja després del borró. El trànsit cap a la vegetació de l'interior el marca, a les platges mediterrànies, l'anomenat mantell forestal costaner. És una faixa, desapareguda a la majoria de les platges a causa de la freqüentació humana, integrada per petits arbrissons d'aspecte retort, com les savines. Escorça espellifada, arrels mig desenterrades, fruits llenyosos, fulles diminutes i enganxades contra els branquillons. Tot fa pensar en una vida dura, en condicions extremes de sequedat i d'ingratitud edàfica. La vida duríssima dels vegetals que poblen les dunes de les platges. El vent és el responsable de la inestabilitat de les dunes. De fet, és ell qui les edifica, a força d'anar transportant i amuntegant la sorra de la platja. Als llocs on la mà de l'home no n'ha fet tàbula rasa, les muntanyoles de sorra fina presideixen la rereplatja. És un espectacle imponent que costa més de trobar cada dia que passa. Sembla com si només als parcs i a les reserves puguin mantenir-se aquestes muntanyes de polsim, altre temps dominadores del litoral. Muntanyes mòbils, tanmateix, ja ho hem comentat. Muntanyes que no es desplacen en bloc, però, sinó rodant damunt d'elles mateixes. Aquest gra de sorra, per exemple, impulsat pel vent, puja d'una amunt, de mar cap a l'interior, i cau pel seu propi pes a la cara de sotavent. Serà colgat pels grans que li vindran al darrere, de manera que el perfil de la duna anirà desplaçant-se. És així com progressen les dunes, i és per això que tenen un vessant suau, per on puja la sorra, i un vessant abrupte, que és el del costat per on cau. Si els moviments de sorra són continuats i forts, la duna és una pura estructura mineral sense vida que pugui instal·lar-s'hi. Però la vegetació lluita constantment contra aquest estat de coses. Les plantes, en efecte, miren d'aturar el desplaçament de la duna. Algunes només poden arrelar a les parts baixes i encara, però d'altres ho fan a dalt de tot. La sorra, aleshores, no pot saltar la línia de la carena i la duna queda frenada.
és l'ocasió perquè, sobretot a sotavent, comencin de proliferar-hi plantes i més plantes. Plantes que acaben de consolidar la muntanyola. La duna ha quedat fixada. Però les coses no sempre van així. Aquestes dunes, enormes, avancen com l'onatge, imparablement. Entre rengla i rengla, en els localment anomenats corrales, prospera una vegetació que acaba fatalment engolida pel progrés de la duna. El centre del corral és una jonquera, com correspon a una àrea de marisme. Aquestes plantes altes, per exemple, són jonc boval i jonc marítim, i aquestes més baixes són jonc negre. El terra, bastant argilós, s'embassa a conseqüència de l'aigua de pluja i això fa que hi puguin viure els joncs. Però a les àrees una miqueta més elevades, qüestió de centímetres només, s'hi fan brolles o bé pinedes de pipinyer, com aquestes que tinc aquí al darrere. Però uns i altres, jonqueres i pinedes, són implacablement engolits pel front de la duna que avança de manera imparable. En efecte, ni el burro ni tan sols els pins no poden aturar aquestes dunes. Lentament, però inapel·lablement, tot quedarà colgat de sorra. Però la vegetació té molts recursos. Normalment es refà després del pas de la duna. Això és un fragment d'arrel de pi desenterrat pel vent. Tibant, veiem perfectament com ens segueix la resta de l'arrel. Pertany a aquest grupet de pins que tinc aquí al meu darrere, el conjunt d'arrels dels quals han arribat a retenir aquest monticle de sorra damunt del qual s'assenten. Aquest monticle és, en realitat, la resta d'una duna de mitjana altitud que va passar sense arribar-los a colgar en el seu progrés cap a llevant. Habilitat aquesta dels pins que no saben aprendre els humans. Qui podrà sorprendre's demà dels problemes d'aquests habitatges de nou en nou ja mig colgats? El problema dels edificis envaïts per les dunes no és nou, ni de bon tros. En els deserts de sorra, les dunes són una fatalitat amenaçadora que, al llarg de la història, ha engolit pobles sencers. Però això ha passat també en l'àmbit mediterrani, amb pobles construïts arran de platja. A la primeria de segle, les dunes estaven a punt de sepultar aquesta població valenciana. Què es va fer en aquest cas per evitar-ho? El plantejament de la paralització de les arenes que venien a la inundació del poble se prevé de la siguiente forma: buscar a un tècnic o un experto que era don Francisco Mire Botella, que era ingeniero de montes i fon el que se feu càrrec de la planificació de paralització de les arenes de la invasió de la platja al poble. En principi el que posaren és unes maeres en les quals aguantaven les arenes que eren les que estaven invadint al poble. Després se posaren també uns sarsos que era per paralitzar els moviments de les arenes. A rengló seguit se plantaren les pins per mediació d'una protecció que era el barró el que aguantava els moviments de les arenes. Entonces se protegía a les pins estos para que no le invadiera les arenes el barró y la uña de león que aquí denominem el matacuchillo. La documentació fotogràfica que es conserva ens permet de rememorar aquestes actuacions. Veiem el que devia ser una treballosa col·locació inicial de simples tanques fetes de canyes o de taulons. I també, més tard, l'obertura de sòls profunds per a fer les plantacions. I la plantació mateixa de palmeres i d'atzabares. El borró i altres plantes espontànies van ser sàviament utilitzats. A Guardamar, com a tants altres llocs amb problemes de dunes mòbils, només van tenir una solució eficaç: immobilitzar la sorra amb vegetació.
El resultat ha estat un palmerar i una pineda allà on hi havia un amenaçador mar d'arena. Però la vida d'aquests arbres és precària. Les seves arrels queden sovint desenterrades i han de sostenir-se, no sense dificultats, sobre vessants de pendent notable. Això no és un bosc ben assentat sobre un sòl estable. Ben al contrari, és un conjunt de plantes que miren d'assentar un sòl. Per això hi és excloure tota tala, tota freqüentació excessiva que pogués fer encara més difícil la vida dels arbres, tota expectativa urbanitzadora. Aquesta arbreda té una altra missió. Aquesta arbreda, calladament, garanteix dia per dia la seguretat d'aquestes cases, de les antigues i de les noves. Fa que, per a l'avui tranquil·litzada gent de Guardamar, les dunes siguin, simplement, l'atri de la platja. Aquestes platges no tenen cap problema de dunes mòbils. Aquí, les dunes no van ser fixades, sinó convertides en solars edificables en pàrquings de personal. Aquestes persones ja s'han acostumat a veure la platja així. Les dunes, la vegetació, la fauna de la sorra són exotismes o referències arqueològiques no associables a la platja més o menys quotidiana, actualment poblada d'altres organismes. Alguna escassa palmera distreta, xemeneies i gasòmetres, vet aquí el mobiliari habitual. I quan se'n va la gentada, deixalles per tot arreu. La platja és un espai alhora cobejat i marginal, propietat de tothom, casa de ningú. N'hem foragitat flora i fauna, però hi hem instal·lat plàstics i papers. Ens hi hauríem pogut lluir una mica més. A les platges allunyades dels nuclis urbans resten encara retalls dels paisatges primitius. Gradualment, però, les edificacions se'ls van menjant. A les grans ciutats costaneres de la Mediterrània, les platges, si hi existeixen, són mers equipaments urbans, parcialment ocupats per edificacions ventureres que, prohibides o permeses per les legislacions de cada país, proliferen infal·liblement. I els grans nuclis turístics, ja se sap, gratacels arran de mar. També es troben trames urbanitzades laxament, no cal dir-ho, però la concentració de grans edificacions és la norma. Deu ser inevitable, perquè tots volem banyar-nos al mar, però és justament per garantir la satisfacció d'aquest desig que caldria tenir molta cura de la platja. Trinxant-la, ens fem mal nosaltres mateixos. Les platges, altrament, pateixen problemes de tipus geològic. Per una banda, els embassaments retenen els sediments, els quals ja no arriben al mar. Per una altra banda, els ports, amb els seus espigons i esculleres, frenen els fluxos de sorra al llarg del litoral. Les platges canvien de lloc o simplement desapareixen. En alguns llocs, la reculada de la platja ha estat tan gran que ha calgut reconstruir-la artificialment. Vaixells dragadors especials extreuen la sorra submergida i, mitjançant llargues conduccions i canons hidràulics, la dipositen novament a la platja.
El sistema té els seus inconvenients perquè draga severament el fons marí. A més, la platja tornarà a desaparèixer si subsisteixen les alteracions de la dinàmica litoral. I és que, a vegades, ens compliquem molt la vida nosaltres mateixos. Colors i textures variades, roca trinxada o conquilles esmicolades. Arena grollera o finíssim polsim que el vent arrossega. En qualsevol cas, sorra de platja nascuda del mar, frontera mòbil entre la terra i les ones. Platges desertes, dunes altives. Muntanya imponent i alhora seu de vida discreta, sensible al trepig, a la prepotent petjada de l'home.